Conxita. Mira, al refugi s'entrava per aquí un pati que teníem, que estava més o menys cap aquí. Però per aquí sota, que això era casa meva i això també, bueno, passava sota d'una altra casa que hi havia, però era diferent. Per casa nostra passava, això era l'escala, que també la passava, i aquí torna a haver un jardí que una casa, la primera que s'entra, que ara està tapiada, amb una de les habitacions de la casa se sortia del refugi. O sigui que s'entrava per aquí, així en recte, bueno, en recte no, perquè al refugi quan baixaves i feia un cap a la dreta i després cap a l'esquerra. I per aquí es pujava a una habitació que tenia en aquesta casa. O sigui, Conxita, el refugi estava sota casa vostra. Exactament el que es veu ara de casa nostra, doncs a sota mateix. Sí, a sota. I tu tens records d'haver baixat? Però una vegada o dues, no he baixat més perquè tenia una por que em moria. A casa vostra sabíeu perfectament que era un refugi, que ho teníeu a sota? M'imagino que amb la guerra va estar el refugi aquest. Clar, la meva mare la guerra la va passar en aquesta casa. En aquesta casa, clar. I us explicava alguna... Bueno, parlàveu d'això? M'explicava poc perquè diu que a vegades buscava els fills, perquè devia treballar, i que alguna veïna se'ls havia endut cap al Tibidabo. No sé per què tiraven cap al Tibidabo, que ho havien dit alguna vegada. No sé quin sentit tenia. Però el del refugi, sé que van deixar el refugi, però no sé com i quines condicions, però sí. I és sota casa meva, exactament. I tu has baixat una vegada? Una o dues vegades amb molta por. Amb molta por. Els xavals perquè eren més atrevits, sempre ho han sigut, o perquè es criaven així llavors. Ah, tu també, eh? Bueno, però no tant. No tant com ells. Ells sí que després, el meu germà sé que va anar per un altre refugi, que sortia no sé on. No ho sé. Això si li preguntes a ell segur que t'ho diu. I com ho recordes? El teu record, quin és? Haver baixat... Sí, haver baixat per les escales... Una curiositat, baixar l'escala, el que em va impactar més veure les arrels de la figuera. Perquè aquella figuera la va plantar el meu pare. I llavors, doncs, vull dir, vaig passar tot aquell rato amb una por que em moria. No sé com vaig ser capaç d'entrar allà. Vaig entrar amb alguna amiga més, no vaig ser sola ja. Però... Quina edat tindries quan vas entrar? Potser tindria 6 o 7 anys, no sé. Eres molt petita, clar. Era petita. O potser, perquè esclar, és que com que hi ha aquesta banda, la meva edat de 7 a quasi 9 anys, doncs mai sé, potser va ser amb els 9 anys, no ho sé. Però jo recordo que era molt petita, I haver baixat per les escales, veure les arrels de la figuera... Sí, jo crec que era petita. Jo crec que tindria 6 o 7 anys, com a molt. Com a molt, perquè als 7 ja me'n vaig anar a l'hospital. Però... Sí, vaig passar por, Vaig passar molta por. Perquè encara que el meu germà ho recorda diferent, jo et recordo una saleta bastant grandeta, doncs com ara això, no, diguéssim? Bueno, més gran que això, però com aquest quadrat, diguéssim, comptant allà. I enfangat tot. I ell diu que no, però jo ho recordo així. Tu recordes fang? Fang, sí. Sí, però haver baixat les escales i... Les escales que estaven totes així amb sorra i s'acabaven amb la figuera, sí. I veure un quadrat, una petita estància, no? Sí, una estància, sí. I la recordo en fang, però clar, és que com era tan petita des de saber... I això continuava o...? Sí, llavors és la que continuava cap a aquesta casa que et dic que la tenien la sortida per l'habitació aquesta. Que segons els veïns era on guardaven el que robaven i segons el meu germà, ara que m'explica la història d'ells, és perquè guardaven armes perquè eren de la república. No ho sé. Jo el que vaig sentir va ser l'altre i ara que sento això és un altre. Jo la veritat no la sé. El que sí que sé que ens aixecàvem molts de matins amb la policia darrere d'ells però podia ser això, ho diu meu germà, clar. I per els veïns deien això altre. Vés a saber, la veritat. Perquè republicans o com se digui, tots ho eren allà. Vull dir, no hi havia... El meu pare no era de cap partit, perquè el meu pare era com jo. No era massa polític. Però, home, tirava a esquerres, clar. Però, sin embargo, les versions que hi havia eren aquestes. I, clar, jo conec a les famílies i el meu germà ha sigut amic d'ells, potser el que té raó és el meu germà. Perquè jo això sí que no ho sé. El teu record i la teva veu, Conxita. Clar, el meu record sol és del refugi, que entrava per un lloc i sortia per l'altre.
Però després, és el que et dic, que a l'arribar a aquesta sala, o més cap enllà, no ho sé, jo com que anava tan mort de por i llum no n'hi ha, diu que hi ha un que cruza les vies i que se'n va avall, això. Si algun dia l'obren, ho veurem. A veure, És difícil si algun obrir dia ho aquest obren, refugi, perquè aquest o qualsevol altre que és tinguem. perillós aquest refugi que l'obrin ara. Jo, quan van vindre a fer les obres, no ho sabien, els que venien, i els vaig dir, sabeu que hi ha un refugi aquí sota? I diu, no. Dic, doncs aneu amb cuidado, perquè si aneu ficant, clar, podien haver caigut. No estaven advertits, No estaven advertits. els de les obres. L'Ajuntament jo crec que no ho sabia. Crec, tampoc no és que ho sàpiga, però de moment que jo vaig i els dic que si saben que estan fent obres, si saben que hi ha un refugi i diuen que no, dic, doncs aneu amb cuidado, perquè aquí diu, aviam senyora, Podeu caure. per aquí hi ha un refugi.